El passat 21 de gener, l'empresa Keycom Solucions va exposar els resultats de l'estudi dels hàbits de consum dels bellaterrencs encarregat conjuntament per l'EMD i la Unió de Veïns de Bellaterra. Davant d'un centre cívic ple de gom a gom, la directora de l'estudi, Anna Argila, va explicar als veïns els resultats del treball. L'enquesta es va fer amb 184 entrevistes telefòniques a majors de 18 anys, el que representa gairebé el 20% de les llars de Bellaterra. L'estudi va preguntar sobre la localització dels diferents hàbits de consum, com ara les compres d'alimentació o de la llar, o el consum dels serveis de restauració, oci o salut. Les respostes reflecteixen que els bellaterrencs tenen tendència a utilitzar preferentment els serveis disponibles al poble, però quan aquests serveis no es donen a Bellaterra, recorren preferentment a les poblacions de Sant Cugat, Sabadell o Barcelona per davant del seu propi municipi, Cerdanyola. L'enquesta finalitzava preguntant sobre la identificació dels bellaterrencs amb els municipis veïns. El 60% dels encastats s'identifica amb Sant Cugat, un 20% ho fa amb Sabadell, l'11% amb Barcelona i únicament el 9% dels bellaterrencs s'identifica amb Cerdanyola. La presidenta de la Unió de Veïns, Belén Larburu, assegurava que l'enquesta constata científicament la realitat de Bellaterra. Ahora tenemos tanto los vecinos como la Administración de Bellaterra, que es la EMD, la constatación de unos hechos que eran vox populi, pero que ahora están reflejados científicamente, y esto nos va a posibilitar trabajar una serie de vías para dirigirnos hacia el sentir y el interés de la población en general. I tancant l'acte, el president de l'EMD, Ramon Andreu, valorava la importància de disposar d'aquest estudi per ajustar millor les decisions futures. Un municipi al qual perteneixem, però al qual hi anem per fer molt poques coses, i tenim dos municipis en els que no hi perteneixem i hi anem a fer moltes coses. Això d'alguna manera ens fa entendre coses que potser no en teníem i és allò que ens permetrà, a partir d'ara, de conèixer aquestes dades, poder ser més rigorosos a l'hora de decidir coses, de poder promocionar coses que possiblement serien millor coneixent aquesta realitat. El contingut de l'enquesta es pot consultar al web bellaterra.diva.cat.